Jo no he preparat cap discurs, però sí vull aprofitar. El Bru ens va demanar que hi participéssim i em deia algú que havia de dir, en 2 minuts, havia de dir per què Ferrocarrils participa en una iniciativa com aquesta, no? Ràpidament. És un tema que són bossos, els nostres bossos, que tampoc no us vull amargar la tarda en absolut, és una tarda essencialment bellíssima. Avançat també. Però fins ara veia clatells, ara veig cares. Seré breu perquè en veig alguna de gana ja. I això per una empresa de distribució alimentària seria absolutament imperdonable. És un gran conversador, ja ho veureu, quan arribi aquí dalt, que no ho podrem tallar perquè té tantes coses a explicar sempre, oi? Posaré un exemple, una És que no tècnica... tenim gaire més temps per exemples, Sí, no, però... Bon vespre, gairebé bona nit a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Que puc fer un garrot i ja que acabé de llentar. Però ja veus com va això, nen? Acabarem a les 12. La veritat és que fa una estona m'ha enviat un missatge a la meva dona preguntant-me si aniré a sopar. Li dic que em sembla que ni a dormir avui, que això va per allà. I amb el que pugui et puc ajudar una mica amb el talent per organitzar que l'acte sigui una mica més curtet. Aquest és l'otinglado dels recolons, ja li dic.